Ei! Ei, que l'altre micro no va! Jo sóc el gran Lucifer, rei i senyor de l'infern, i he vingut aquí a Bellpuig a escampar el foc etern. Què? Li fotem canya o no? Ho cremem tot o no? Sí. Vinga, va, que ara és l'hora. Ara va. Mireu, ho farem a l'estil sardana, vale? Heu vist que els tabals feien un... pom, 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 pom. Es veu que en Jordi s'ha sacrificat pel procés. President. Segur que l'Artur no en sabia res. 23 anys alliçonant el personal. Tota la família se'n va a Andorra a amagar els diners. Si vols fer obra pública hauràs de pagar. Ens hem saltat una estrofa. Si canta el Millet no quedarà cap convergent. Tots els diumenges a missa a resar. Si vols fer obra pública hauràs de pagar. Tots els diumenges a missa a resar. El vaquilla és un sant al seu costat. Quants carteristes hi ha a la presó? En canvi, quants polítics hi ha a la presó? Alcalde, a l'acabar farem un foquet. No cola que ningú no en sàpiga res. I l'Artur era conseller d'Economia. Què faríem sense frau fiscal? Aquests se n'han anat de l'obra. Aquí un premi Estel li van donar. Si fins la Marta estava emmerdada. Ha sigut un exemple per a molta gent. Amb el pes al Coven ha fet. A part d'Espanya també ens roba el Pujol. Tots els seus fills també són uns bons lladres. L'Oriolet de tots els fills el més curtet. Fem una col·lecta per poder-lo ajudar. Amb els diners ens pagarem un bon dinar. I fins aquí que no canviaríem mai més. Anem a per feina, que és a lo que hem vingut tots. Bueno, cada any anem pitjor, ja ho veieu. Què? Endavant o no? Que anem més encara?
Volem més llenya? Vinga, doncs, les tropes tinc preparades, els foc foll m'ajudaran. Tots aniran a la guerra quan els...